Bon dia, avui us hem convocat per tal de presentar-vos el que avui ja estrenem. Des de fa poques hores ja està oberta la plaça de l'Ajuntament i els carrers, en este cas el doctor Vila i un tramet del carrer Pescadors i els dos passatges que porten a l'Avinguda Generalitat de la plaça de l'Ajuntament de Tortosa. Per tant, és una obra que avui ja posem en funcionament i que suposa, com sabeu, un nou espai al centre de la ciutat. M'acompanya el regidor d'Urbanisme, Enric Roig, i també Ramon Valls, que és l'arquitecte, que és el redactor del projecte, un projecte que vam encarregar a este govern a l'últim trimestre o al llarg del 2019, i a partir d'aquí s'ha anat executant primer el projecte i després l'obra al llarg del 2020 fins ara al 2021. És un projecte que el que ha volgut ha sigut poder generar un nou espai de trobada al centre de la ciutat, eliminant les barreres arquitectòniques i, per tant, situant tota la plaça a un mateix nivell. I a la vegada també sabeu que ens vam acollir als principis de transició ecològica, de desenvolupament sostenible, a l'objectiu 2030, i per tant, este és un projecte que també compleix amb aquests requisits, és a dir, el fet de poder peatonalitzar i ser un espai lliure de vehicles, el fet també de poder disposar d'arbrat que no tenia la plaça i a la vegada també canviar la il·luminació, una il·luminació més sostenible, una il·luminació LED. I també un dels objectius que teníem era que pogués ser un espai on hi poguéssim fer activitats que sabíeu que teníem moltes limitacions per tal com estava configurada la plaça. Avui també, des de fa pocs dies, exactament des del dissabte, tenim traslladada ja a la font el seu nou espai, que és al bell mig del Parc Teodor González, i per tant aquí tenim una font que també entrarà ja en funcionament i que suposa també poder tindre aquest espai que no impedeix, sinó que és més lliure per tal de poder desenvolupar diferents activitats, com per exemple el que es produirà en festes de la Cinta, però també un dels moments importants de la plaça, com és la Festa del Renaixement. A banda d'això, està el moment de poder portar a terme ja la inauguració oficial, ho volíem fer amb el marc de Festes de la Cinta, ho farem amb un concert de la banda el proper divendres a les 8:30 de la tarda, però com sabeu hem tingut un aforament, tenim l'aforament que tenim, però a la vegada també hi ha hagut molta demanda pel que fa amb aquestes entrades. Ahir vam anunciar que tindríem més sessions i més passes d'algunes de les activitats i avui podem dir també que el diumenge a la tarda, a les 7 de la tarda, hi haurà un nou passe, també un nou concert de la banda municipal de música de Tortosa, també en aquest emplaçament, per tal de poder donar cabuda encara més gent que no va poder assistir o que no va poder adquirir l'entrada per assistir al primer dels concerts inaugurals. Per tant, esperem que sigui un lloc que pugui ser de molta vida, que pugui vindre moltíssima gent aquí a estar-hi, a viure'l, i per tant tindre al centre de la ciutat aquest espai que, juntament amb la plaça de la Catedral, que també presentem aquesta setmana, servirà com un nou lloc de trobada i nous llocs on s'hi generaran moltes activitats a la ciutat. I quan acabarà la sí, resta perdó, perdó. De havia de dir això, sí, havia de dir, no us ho havia dit. Durant el mes de setembre finalitzaran el que és els carrers que ens queden per acabar-ho, que és la part de, bueno, el carrer Enric Vallerri, el carrer Millet, la part aquesta de la travessia de Santa Teresa i la part de dalt de Naperona, que aquella sí que pràcticament està finalitzada, i llavors durant el mes de setembre s'acabarà ja de peatonalitzar tot l'entorn, perquè vull recordar que no només és la plaça, sinó que és la peatonalització i treure els vehicles de tot aquest entorn i també situar-hi arbrat, com heu vist que en alguns dels llocs com el carrer Enric Vallerri ja està col·locat. És una actuació que té un pressupost d'un millor 100.000 euros i que compta amb una subvenció també de la Diputació de Tarragona de 535.000 euros. Sí? Estos son los carrers d'aquí, però la plaça de detrás... La plaça de detrás es reordena, ja només la part de dalt del carrer Naperona, que és el que sí que s'actua, i l'altre es reordena a nivell de pintura i de vehicles, que això es farà quan finalitzi ja totes les obres, que també trauran tot el material d'allà, és a dir, la reordenarem. Actuar-hi com a tal a la plaça de dalt no s'hi actua. Un tros, diguéssim. Només la part de Naperona, és la baixada. Vale. La baixada de Naperona. És un recte que baixa de Naperona. Quan ens van plantejar el projecte de la plaça,
vam voler fer una mica de mirada enrere i vam veure que l'espai actual de la plaça de l'Ajuntament, la plaça d'Espanya, no? Responia a una actuació que havia fet a regions devastades a l'enderrocar les poques cases que van quedar en peu degut als bombardeig de l'any 38. No? Llavors, buscant informació al respecte, vam trobar un plano de l'any 41 en què significava l'estat de totes les cases com havien quedat. La majoria estaven en situació de ruïna i, per tant, es va fer el projecte de substitució de totes aquestes cases. Llavors, a l'hora del nou projecte, hem volgut, diguéssim, hem treballat sobre una informació que no és absolutament precisa, no? Però sí que hem treballat sobre la base d'aquesta cartografia i hem traslladat, diguéssim, la traça de l'antic carrer de Pescadors i en la traça de l'antic carrer Pescadors el que fa és donar continuïtat a la part del carrer Pescadors que veiem que encara es manté de la trama existent fins al final de l'edificació que va quedar en peu. No? Llavors, aquesta traça, com es visualitza? Pues es visualitza d'una manera molt sutil, però hi ha una canal que lliga la cantonada del carrer Pescadors amb el final del carrer Pescadors que hi havia abans, i això és una canal que ens serveix, a més, per a recollir el desguàs de la plaça. No? Llavors, del plano, si veieu, aquest és un plano de la situació de les cases, i el que nosaltres hem fet és superposar en aquest plano, la situació de les cases, la plaça actual, i en aquesta traça del carrer el que hem situat són unes marques, unes pedres vermelles que veieu aquesta d'aquí. Sí, veieu? Sí. Val. I llavors aquestes marques el que fan és, d'una banda, indiquen la inclinació de l'antic carrer, i per la banda de darrere, que veieu que té un tall diferent, indica la inclinació que tenia la paret mitgera de les cases. No? Llavors podreu identificar les diferents parcel·les. No? Aquesta parcel·la que veiem aquí és d'una mida gran, a continuació en venen dos de molt petites, I això passa en una cara, a la cara que veiem la canal, i a la cara de l'altra banda també. El que passa que allà simplement hem posat aquesta senyal. No? Bueno, és una manera de recordar una mica de la història d'on veníem. No? Llavors, això s'ha marcat aquí la plaça, però els carrers adjacents que també estan... No, això és una actuació només que hem volgut fer-ho sobre el carrer Pescadors, perquè era, diguéssim, que quedava en l'espai més públic, en l'espai més... I és una actuació que tampoc es pot extendre a la resta, no? Perquè tampoc tindria massa sentit. No sé si s'introduirà algun element que expliqui què significa aquesta línia, això... Bueno, no, però en aquests moments no, però la idea és poder fer una presentació. En el projecte no ho incorporava, però com que és una, diguéssim, una actuació, diguéssim, molt subtil, no? Doncs segurament que perquè la gent ho pugui arribar a interpretar, doncs això és una placa que identifiqui aquest fet amb un plano d'aquests antics de regions devastades i quedarà, diguéssim, amb la memòria de la gent, no?
quan estigui finalitzada tota l'obra, voldríem també pues, això, explicar, fer una explicació de com estava la plaça, d'on veníem, també amb l'antic barri de pescadors, sí, com sí. va suposar també la construcció de l'Ajuntament, en The Rock, com va canviar i quina era la fisonomia d'abans i el cara i sobretot això com ho representa, per això quan acabi tota l'obra. Sí. I la nova font quan estarà operativa? Ara sí, ja? Sí. O quan acabi tota l'obra? Demà la posarem en funcionament. Sí, i serà una font que anirà tot el dia? O sigui, sí, estarà en funcionament i a banda també té la capacitat de poder tindre diferents colors i per tant quan hi hagi diferents esdeveniments doncs, també podrà canviar el seu color. És una font interactiva que permet jugar amb la mida i amb la intensitat del raig. Té dos línies de 14 sortidors i aquests sortidors, com diu l'alcaldessa, també pot jugar amb el color de la llum i per tant es pot utilitzar per moltes. I a part, doncs això és lúdica perquè doncs també serveix perquè doncs no sé, qui es vulgui atravessar i mullar-se i jugar ho pugui fer, no?